Des de Reus estem orgullosos de poder participar en aquest centenari del naixement del pintor Maties Palau Ferrer, que se celebrarà l'any 2021. Tots els artistes tenen un bressol, però també tenen un entorn. Reus forma part, per tant, d'aquest entorn de l'artista i estem molt contents justament de tenir entre el nostre patrimoni, el patrimoni dels museus de Reus, aquestes tres obres que formen part, una part especial en la història, pràcticament en la llegenda de l'artista, i que ara, aprofitant l'avinentesa, estaran a la vista de tothom, de tota la ciutadania, perquè pugui gaudir-ne. Jo havia baixat a acompanyar aquí el Maties Palau en diverses ocasions a la ciutat de Reus i era una persona que me'n recordo que li agradava després estar a la plaça del Prim o a la plaça del Mercadal fent un vermut cada cop que baixàvem a Reus. Al final, les obres sempre són les que queden, per molt que l'artista se'n vagi. I en aquest cas, contents de tenir aquestes tres obres, de posar-les a disposició de la ciutadania i de participar, per tant, en l'any Palau Ferrer.